El meu dibuix número 1 era així. Vaig ensenyar la meva obra mestra a les persones grans i els vaig preguntar si els feia por. Per què ens hauria de fer por un barret? Em van contestar. Si us plau, dibuixem un xai. Eh? Què hi fas aquí? Si us plau. Jo mirava aquesta aparició amb uns ulls rodons com taronges. Acosta't, que et vegi millor. Puc seure? T'ordeno que seguis. Senyor, us demano perdó de preguntar-vos. T'ordeno que em preguntis. Senyor, sobre què regneu vos? Sobre tot. I de què et serveix tenir tants estels? Em serveix per ser ric. I de què et serveix ser ric? Per comprar altres estels. I què en fas? Els administro, els compto i els recompto. És difícil. Em sembla que és l'hora d'esmorzar. Tindries l'amabilitat de pensar en mi? Era una flor tan orgullosa. No l'hauria d'haver escoltat mai. Va confessar-me un dia el petit príncep. No s'han d'escoltar mai les flors. Cal mirar-les i olorar-les. La meva perfumava tot el planeta, però jo no sabia gaudir-ne. Hauria hagut de veure la seva tendresa darrere les seves pobres paraules. Les flors són tan contradictòries...